Moltíssimes gràcies a tota la gent de la Plec que va col·laborar amb el vermut solidari de Vívid, perquè amb els diners que vam poder recaptar ens permetrà continuar la nostra tasca al costat de les famílies amb infants i adolescents amb càncer per continuar intentant millorar la seva qualitat de vida. Ho destinarem a tots els serveis que oferim gratuïtament a les delegacions, en concret aquí a la de Lleida des de 2013, i també a la Casa de Xuclis, aquest recurs temporal que tenim a Barcelona per les famílies que s'han de desplaçar perquè els seus fills o filles rebin tractament als hospitals de referència.